Aquestes xiques tan guapes, qui són? A veure, tu com et diuen? Laura. Ah, i tu? Laia, 5 més 5. I és la primera volta que veniu a veure el riu, no? Sí. I teniu ganes de veure-lo? Sí. No l'heu vist mai? No. Que menudetes són que no l'han vist mai. Nosaltres l'hem vist a muntó de voltes. A muntó de voltes. Perquè som molt majors. Clar. Nosaltres de menudets corrien davant del riu. Ah, sí? Quan venia. Quan venia. Demà. Si no venia molt fort... Està fent un vídeo. Si no plovia molt fort, si no venia el riu molt fort... Jo he estat ahir baix del riu i arrastrava molt de pots i molt de... Feia un repic. Aquesta és un vídeo. Mira. Mira. Vindrà o no vindrà? Paco, sí. Hola. Thank you.